ens complau comunicar-los que encetem en aquests moments l'acte d'inauguració oficial d'aquest 14è Mollerussa Disseny. Inauguració en el que ens acompanya l'honorable senyora Carme Laura Gil Miró, consellera d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, que en aquests moments a la porta principal dels pavellons firals Jo estic segura que sí, i tant, pel disseny i per tot. Jo penso que no és només per la comarca, jo penso que és, vaja, és que ja els serveis tot, tot és suficient. I els espais que ara es tenen, doncs, ja segurament no s'obligaran en net.
president del Consell Comarcal, alcaldes de la comarca, corporació, delegat de la Cambra de Comerç, delegat d'Ensenyament, expositors, senyores i senyors, molt bona tarda i benvinguts a la inauguració, benvinguts a aquest 14è Disseny i Moda. La fira, tal com diem nosaltres, de l'art, del disseny, de la moda, de l'interiorisme, dels complements, del comerç i del servei. En definitiva, la fira que complementa amb Sant Josep i juntament amb les altres 6 fires que fem, manifestacions virals que fem a Mollerussa, que vam engegar aquí a Mollerussa després de Sant Josep, que és la fira mare de totes, la segona fira que va obrir les portes l'any 87 i vam fer el primer disseny i moda. Durant aquests anys, la fira s'ha demostrat útil. S'ha demostrat útil per ensenyar tot allò que en aquesta ciutat nostra hi ha al darrere. Una estructura de comerç viva i important, però al mateix temps sotmesa a pressions, sotmesa a canvis i sotmesa a dinàmiques que la fan cada dia treballar per adaptar-se. Tota la Generalitat, carrer Ferrer i Busquets, agafa tot el centre antic del poble, agafa carrer. Si n'hi havia un pagès que tenia una nina la beguda dels fadrins de la vila, l'oromaní florit, la roseta esbrandida, l'oromaní florit. Ell ja se'n va al bosc, ja li pica una espina de dolor. Tu m'has causat la vida, l'oromaní florit, la roseta esbrandida, l'oromaní florit.
alcalde, diputada, diputat, de Maria Camps, gerent de Llobregat Lúdics, regidores, alcaldes, senyores i senyors. Molt bona tarda a tothom i benvinguts una vegada més per inaugurar una fira aquest any 2000 a Mollerussa. És la sisena que tanca tot aquest cicle. Vam començar amb Sant Josep, Autotrac, després retenem Expo Clàssic, després Disseny i Moda, Autotardor i tanquem l'any amb aquesta segona Fira d'Antiguitats de Mollerussa. Són 6 fires que hem anat fent durant tot aquest any. Això és fruit de l'increment de venda d'espai, de venda de metres quadrats d'estand, de venda d'allò que realment fa fira, per continuar fent Gran Sant Josep, que és la fira estàndard, i per continuar consolidant totes aquelles altres que a l'empara de Sant Josep van desenvolupant-se i van consolidant-se com a les. Ni tu ni jo som aquelles persones que es van conèixer fa 7 o 1000 anys. Deixem que aquelles facin el seu camí, la seva ruta en el nostre record. Ni tu ni jo podem retenir-la, recuperar-la. Som persones gairebé estranyes, llunyanes, diferents, són altres, que en el nostre pensament perdurin, alegres, àgils, plenes de felicitat, de felicitat. Temps. Oh, temps, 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 que tot ho canvia, que tot ho destrosses o que ens meravella. I encara em captiva, que en el nostre pensament perdurin, alegres, àgils, plenes de felicitat, de felicitat. Oh, temps, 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 que tot ho canvia, que tot ho destrosses o
o que ens meravella. Oh, temps, temps, que tot t'ho emportes, que tot ho capgires i encara